També tingueu vostres imatges. Policia, fills de putes! Més educació! Més corrupció! I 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 més educació! Anem així, entre Televisió Espanyola gravant-los. I TV3 també, estrany així, al País Valencià. Tenim... Però què fas, tio? Preferís guardarlo así que... Si estic gravant tot. Sí, és que si m'ho graven, pues jo també grave. Mira com ve la policia per així. Això ja comença a assustar. Pues que comença la carrera. Això ja comença a assustar. Mirem com tots els policies van posant-se els guants, alguns d'ells, i preparen els antidisturbis. Això pot ser perillós. Quina notícia mos descrius d'ara mateixa? Pues la sensació és que la policia pot ser molt agressiva. Mirem com la gent es posa els guants. I això, i es prepara. Això és símbol de càrrega policial. Això és símbol de càrrega policial i és possible que esta gent així enmig pot passar algo que ens ataquen. Creus que no tornarem al Sira? Un par de mamporros. Creus que avui tornarem al Sira? Pot ser que avui no tornem. Pot ser que avui no tornem. Ey, el niño se le va a hacer a cámara, Hòstia. Però seran a Miguelino tots? está ahí. ¡Miguel! Això sí, ¿Será neu? ¿Será neu? la cosa és... Jo no per res, però no vull que estar en primera fila dels policies, sabeu? Per què? Fica ahí el camión de barrica. La veritat és que... ¿Qué va, que el fica ahí de...